pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La sessió de tatuatge més llarga de la història, Made in Gandia. La Safor pateix algunes rèpliques del terratrèmol sofert el dissabte de 3.4 de magnitud. Un dia més, per desgràcia, ens hem de fer ressò d'un tema relacionat amb la sequera. I atenció, que ja parlem d'afeccions directes a la nostra gallina dels ous d'or, és a dir, el turisme. L'Ajuntament d'Oliva ha emès un comunicat a través de la seva plataforma digital en el qual dona compte que no és recomanable prendre el bany en zones properes a desembocadures de rius com ara el Molinell, la Seca del Vedat o el Tou, per la qual cosa s'ha pres la determinació de prohibir l'ús d'estaulla per a qualsevol activitat d'oci. Segons informen des del consistori Oliver, estos rius reben efluents de depuradores de les aglomeracions urbanes adjacents, per la qual cosa es poden produir incidències puntuals de contaminació. La sequera està agreujant les circumstàncies que fa poc propicis els banys en la zona, per la qual cosa s'ha pres esta determinació de prohibir donar-se un cabussó en les desembocadures esmentades. Hem de donar compte de xicotetes rèpliques, les del terratrèmol de 3.4 de magnitud que el dissabte a mitjan vesprada agitava la Safor. Ja els informàvem a la nostra web i xarxes socials. Un sisme, mar endins, a 10 quilòmetres de distància de la costa i 4 de profunditat, es notava lleugerament en alguns punts de la comarca. Doncs bé, ahir diumenge, dos nous moviments en pràcticament la mateixa zona, el primer a les 8:30 del matí i 9 quilòmetres de profunditat, 10.5 de magnitud, i l'altre a les 8:15 de la vesprada, a 6 quilòmetres de profunditat i 10.6 de magnitud. Per sort, cap d'estos xicotets terratrèmols ha ocasionat danys materials ni personals. Els parlem de ni més ni menys que d'un rècord Guinness que s'aconseguia el divendres a mitjanit a Gandia. Després d'estar la barbaritat de 62 hores seguides tatuant, Ivan Morant aconseguia el repte que s'havia marcat, ser la persona que més hores està fent de manera contínua este treball. Content per la seva gesta, Morant ho tenia molt clar respecte a si tornaria a intentar una cosa així si algú li guanyara de nou el títol que ja ostenta. Que se lo quede él. Yo ya no lo quiero. Todo para él. Si l'artista té mèrit, el que sens dubte va suportar el pes de la llarga sessió va ser Carlos Brunete, la persona a la qual durant més de 2 dies seguits li van estar tatuant l'esquena i altres zones del cos. Això era el que ens deia. Destrozado, la verdad es que destrozado. Llevo 3 días, me han torturado durante 3 días prácticamente. Y nada, aquí estoy. Tant la mare d'Ivan com la seva dona es mostraven orgulloses. Ha logrado mucho, mucho, pero se lo ha currado muchísimo. Han habido momentos muy duros. Pero también hemos pasado con momentos de muchas risas, que hemos pasado por todo, hemos hecho todas las curvas. Pep Gomartano és una de les persones que tot el món saluda pels carrers de Gandia. Un home bonachón, familiar, amb un somriure sempre en la boca i molt inquiet, que va crear d'un xicotet forn en el centre de Gandia una gran empresa que va arribar a tindre fins uns 300 treballadors i que va introduir productes reconeguts per a totes i tots. La crisi del 2007 s'ho va emportar tot per davant, encara que van intentar aguantar el màxim que van poder, però els problemes econòmics van provocar un tancament que era necessari. Pep Gomar creu que podria haver fet algunes coses més, però així i tot, Tano no deixa de ser positiu, perquè encara té la vida. S'havia d'haver portat un poc millor. Jo, la capacitat que jo tenia és la que tenia, però tenia que haver fet alguna cosa més per a poder conservar tot i no ho vas fer, tenia que haver-ho fet. Bé, les coses de la vida passen i quan et dones compte, pues, jo hauria fet això, però no ho vas fer. I al final de la qüestió, pues, com diu Mario Benedetti, que és un poeta uruguaio, diu, on tengo la vida, tot l'altre, què vols que diga? Són coses, diners o locals, però la vida és el més important de tot. Però més enllà de l'empresa, Pep Gomar va ser qui va portar junt a un equip al més alt al bàsquet de la ciutat. Ell va saber, a través d'inversions i treball, gestionar un club que va tocar el cel a la Levor i que, encara que va haver una posterior caiguda, mai li va demanar res. Sols una gran amistat amb el seu gran amic
Isma Cantó, en el que encara esmorza molts dies. També, fill predilecte de la ciutat, tant ha sabut enorgullir a Gandia i portar-la a tots els llocs on ha estat, volgut per totes i tots, ser felicet i no haver fet mal completament a ningú, ha provocat que ningú puga dir res mai mal d'ell. Jo no he fet mai res mal contra ningú, entonces tinc la consciència molt tranquil·la en aquest aspecte. Ni he fet mal a ningú treballador, ni he fet mai a ningú. Sempre he intentat parlar, arreglar les coses, ho arreglarem i quedarem bé. Sobretot aquesta paraula que jo sempre la tenia, ho arreglarem i quedarem bé. Sobretot el quedar bé. Quedar bé era important en aquella època. Em m'agradava quedar bé en tot el món. I això, pues, i continuarem arreglant-ho i quedant bé. Frutas Amador patrocina els esports. El que era una suposició i finalment un secret a veus ha finalitzat per ser una autèntica realitat, això sí, una trista realitat. I és que el jutge únic de competició ha instat a la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana a que el Club de Futbol Gandia estiga en Lliga Comunitat, és a dir, que estiga en la competició més alta del futbol de la Comunitat Valenciana, que estiga en la màxima categoria, això sí, del futbol autonòmic. Després d'haver-se quedat a les portes la última temporada d'entrar en la promoció d'ascens a segona ref, el conjunt blanc-i-blau no va presentar, com ja saben, els avals necessaris per a poder estar la pròxima temporada en tercera ref. La Real Federació Espanyola de Futbol va descendre administrativament a l'entitat blanc-i-blava i ara és l'ent autonòmic, la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, qui haurà d'inscriure al conjunt blanc-i-blau en Lliga Comunitat, a priori en la Lliga Comunitat, en el grup sud, on està, per exemple, la Unió Esportiva Tavernes. Un dur colp de realitat que ha patit i continua patint el Club de Futbol Gandia. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Amore, no te flipes, que continúes siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.